nens i nenes, sóc la Paula del Sol Solet. Com esteu? Jo us trobo molt, molt a faltar. Tinc moltes ganes de veure-us. I sabeu què? Tinc una super sorpresa per vosaltres. Us explicaré un conte que sé que us agrada molt. Oh! Que sabeu quin és? Sí, en Tabalet. Doncs vinga, va, comencem. Hi havia una vegada un conillet que es deia Tabalet, que vivia amb la seva mama a un cau. La seva mama, la Maria Coacultà, havia de marxar a comprar pastanaga i li va dir: Tabalet, no pots sortir del cau fins que jo arribi, perquè si surts pot venir una serp i et pot menjar. I el Tabalet li va dir: Vale, mama, no et preocupis, jo t'espero dins del cau fins que tu arribis. I la mama va marxar. Adéu, mama! Adéu, Tabalet! Quan el Tabalet portava una estona al cau, va començar a sentir: Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. Uop! El Tabalet va treure el cap del cau i va veure el seu amic el ratolí. Hola, ratolí, què hi fas aquí? Hola, Tabalet, he vingut a jugar amb tu, que vols venir a jugar amb mi a la pilota? I el Tabalet què li va dir? No, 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 avui, ratolí, no puc sortir fins que arribi la meva mama, un altre dia. I el ratolí va marxar. El Tabalet va tornar dins del cau i va tornar a sentir: Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. Uop! El Tabalet va treure el cap del cau i va veure la seva amiga la Granota. Hola, Granota, què fas aquí? Hola, Tabalet, he vingut a jugar amb tu. Vols venir a jugar amb mi? He portat una corda per saltar. I el Tabalet què li va dir? No, no, Granota, ho sento, però fins que arribi la meva mama no puc sortir del cau perquè em pot menjar una serp. I la Granota va marxar. El Tabalet va tornar dins del cau i va tornar a sentir: Tabalet, vine aquí, surt a fora, Tabalet, vine aquí, surt a fora, juga amb mi. Oh! El Tabalet va treure el cap i va veure el seu amic l'Esquirol. Hola, Esquirol, què fas aquí? Hola, Tabalet, he vingut a jugar amb tu, que vols venir a jugar amb mi? I el Tabalet què li va dir? No, no, Esquirol, fins que arribi la meva mama, avui no puc sortir del cau, un altre dia. I l'Esquirol va marxar i el Tabalet va tornar dins del cau. I quan estava al cau, va començar a sentir... Oh, què és aquest soroll? Potser puc sortir un moment a veure què és? És un soroll que mai he sentit. Què serà? El Tabalet va sortir del cau i es va trobar amb una serp supergran que se'l volia menjar. Ai! No, sisplau, no em mengis, serp! El Tabalet va començar a cridar: Auxili! Socor! Que algú m'ajudi! Aquesta serp em vol menjar! I va arribar la mama del Tabalet i va menjar la cua de la serp. Va mossegar i la serp va marxar corrents, corrents, corrents. El Tabalet es va abraçar ràpid a la mama i li va dir: Ai, mama, moltes gràcies. Quina por, no tornaré a sortir del cau mai més quan tu no siguis. Et faré cas, ho sento molt. Ai, Tabalet, mira que t'havia dit que no podies sortir. I com ja la mama ja havia arribat a comprar, el Tabalet va poder jugar amb els seus amics, la Granota, l'Esquirol, el ratolí i la seva mama vigilant. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Un petó molt fort i ens veiem molt d'hora. Us estimo!